Sàvia Curema, peu petit, caga en terra i pixes llit. Sàvia Curema, peu gros, caga farina i pixa arròs. Bon dia! Com estàs? Què tal? Tornem a trobar-nos aquí un dissabte més a l'hora de Sàvia Curema. Com va? Com ha anat la setmana? Sàvia, bon dia! Com estàs? Que bé! Tenia moltes ganes de tornar-te a veure i de seguir ballant i de seguir agafant peus de sàvia. Que bé! Que fantàstic! Sàvia, a veure quants de peus te queden. 1, 2, 3, 4 i 5. Que bé! Ai, Sàvia, que contenta que estic d'estar amb tu! Que bé, Sàvia! Escolta, Sàvia, saps què? Enguany jo he cercat què volen dir totes aquestes coses que tu sempre dus. Sí, perquè tu un dia me vas contar que fa molt i molt de temps que tu existeixes. Ah, que sí? Sàvia, jo m'han contat que no només ets sàvia de Sàvia Curema que tenim aquí a Mó, sinó que hi ha moltes bandes del mar Mediterrani on també tens germanes, que són Sàvia Curema. De fet, això me van dir que a Mallorca a la teva germana li diuen exacte, la Jaia Curema. I per Catalunya te diuen, com te diuen? Exacte, Sàvia Quaresma. I què dius? Que també te diuen sa bacallanera. Hola! I també te diuen sa sarraïna. Jolín, sou moltes àvies Curemes que hi ha per tot, I què dius, Sàvia? Que tens més de 500 anys! No me diguis! Jo te feia bé, però no tant! Jolines! Ostres! I que antes a les Sàvies Curemes mos posaven amb un dibuix a les botigues on venien bacallà. Perquè, es veig, ja me'n record, a l'època de la Quaresma, la gent només podia menjar peix els diumenges. Antigament, quan en la tradició de la gent que anava a missa i era cristiana i feien sempre molt de dejú i se cuidaven el que havien de menjar durant la Quaresma, només podien menjar el peix els dies que era diumenge i deixaven també de menjar dolços i quasi no podien menjar carn. I després, ja quan arribava la Setmana Santa, podien tornar a menjar. Sí. Què me dius, Sàvia? En sèrio? Sàvia m'acaba de dir un secret? No m'ho puc creure, en sèrio? Sàvia m'acaba de dir que inclús antes de que ella la dibuixessin, les Sàvies Curemes no tenien 7 peus, ni tenien braços ni cara, sinó que eren un tronc d'arbre! No m'ho puc creure que durant la Quaresma les Sàvies Curemes fossin només un tronc d'arbre! Claro, com quan nosaltres som bebès i estem a la panxa de la mamà i som un bebè. Jo, quan era petita, no era com la purpurina d'ara, era com un bebè. I Sàvia Curema, quan era petita, era un tronc. Escolta, Sàvia, així, el que jo te deia, que jo he cercat molt per entendre com és que dus un setrell d'oli. Clar, perquè és que t'agrada molt cuinar, me diu Sàvia. Que bé! A vosaltres us agrada cuinar? I després menjar, bé? Ah, vale! El bacallà, clar, el bacallà és el que poses després
a coure en el foc, en la graella. Ostres! Clar! I aquest rosari, sàvia? Abans quantes contes té? Una, dues... Moltes, no? Uau! Claro! Perquè a l'època de la Quaresma molta gent anava a missa antes i ara també qui és creient va a missa. I llavors resen i resen i resen i conten amb el rosari. Com la dius? Que tu te passes moltes hores a davant de la tele, en la tele pagada. I què fas? Claro, se posa a resar. Ah, vale. Què dius que resar és com meditar? Ah, vale. Claro, hi ha qui medita i hi ha qui resa. Vam, sàvia, i quines més coses dus? A veure... Hola, mireu! És el xumet de sàvia! Ostres! No me diguis que aquest xumet és de quan tu eres petita! Ah, vale, perquè si no, que em deuria tenir de pols aquest xumet. Ah! Què dius? Que és el xumet que te regalen els fiets i les fietes? Vale. Sàvia, curem me compte que és que quan un bebè o una bebè ja deixen d'emprar el xumet, li duen a sàvia. Claro! Per això molts anys, quan ens hem trobat en el carrer, per els carrers de Mó, hem trobat que sàvia du aquest xumet gros i molts altres xumets. Perquè arriba un moment que quan les persones deixen de ser bebès ja no empren el xumet, sinó que comencen a xerrar. Si qualque dia veig a sàvia, li podeu donar els vostres xumets que ja no empreu. I així ella segur que vos els guardarà. Es ve que sí, sàvia? Escolta, sàvia, però jo ara estic xerrant de xumets i pens que els geganters mos poden explicar moltes més coses de sàvia Curema. Fem-me entrar un geganter? Vinga! Bon dia! Endavant! Bon dia. Com estàs? Molt bé. Mira, hi ha totes les fietes a casa seva. Quanta gent. Hi ha molta de gent, Hola! Què tal? Som la Purpurina. I ell es diu? Oriol. N'Oriol. Li deim hola, n'Oriol. Hola, Oriol! Hola. I Oriol, tu que fa un temps que estàs amb els geganters, deus saber més coses de sàvia Curemes, Sí. Uala! I doncs podries contar, per exemple, com a què pesa sàvia, perquè és una geganta molt grossa. Pues Sàvia Curema pesa alrededor d'uns 65 quilos. Toma ja, mira, jo peso un poquet maco, així no pesa tant. Bueno, Un poquet, no? Clar, perquè a on vos la poseu quan la poseu damunt? aguantant els pes amb les espatlles Sí. i amb el cap. Amb escap i amb escap! Ui! Com a poll, que no pot equilibri. Ui, quin mal de cap, no? Bueno, Us acostumar. us acostumau, es ve? Clar. I sàvia Curema és molt alta. Sí. Com a què medeix? 3 metres i mig. Oh! No me diguis! Jolines! 1, 2, 3 metres i mig! Toma ja! Això és una geganta! Jolines! I sàvia, està feta de carn, com nosaltres? No. Ah, vale, Sàvia Curema està feta de carcopedra, com Sí. per de gegant, vale. després una estructura de llenya, que és on nosaltres l'agafam per dur-la. Una estructura de llenya on vosaltres l'agafeu per dur-la molt enfora! Es ve? Exacte. Que guai! I no sé què més preguntar-te sobre sàvia. Voleu preguntar-li qualque cosa a sàvia? Jo entenc. Podeu enviar un missatge en el Facebook de l'Ajuntament.
l'Ajuntament i cercau cultura i festes de Maó, així, amb l'ordenador. I si vosaltres encara no sabeu escriure, li demanau a sa mamà o a sa papà, o a sa germana o al germà, o al concu, o a sa tia, o a l'avi, o a sàvia, o un amic o una amiga. Vale? Així, quan els fiets i les fietes mos envien les seves preguntes, nosaltres els hi podem respondre. Trobes que hi ha qualque cosa que me puguis contar que jo se m'hagi oblidat preguntar? Que Sàvia Corema és molt polida, no? Sí, això ho hem d'explicar perquè jo me l'estim molt a Sàvia Corema. Mira, Oriol, i de feim una cosa. Jo ara acabo de veure que Sàvia Corema què és el que li ve de gust fer i després, quan sigui hora de llevar el peu, t'ho tornem a cridar. Molt bé. Vale. Moltes gràcies. Adéu. Que divertit. Ai, Sàvia, estàs contenta, Que guai. Vas molt guapa avui, I vas molt ben pentinada. Jo no sé com és que la cançó cantant que vaig sense pentinar. Que guapa. Vas molt polida. Oh, que guai! Ai, que bé! Que bé, Sàvia! Estic molt contenta d'estar amb vosaltres! Però jo crec que mos fa falta un poquet de música, no? Voleu que cridem a sa banda? Anem a cridar a sa xaranga? M'heu d'ajudar. Vos prepareu i comptarem fins a 3. Avant, vos vull sentir des de les vostres cases. Preparades i preparats. I direm que vengui sa xaranga! 1, 2 i 3! Banda, preparats i preparades per cantar una cançó. Bueno, vosaltres us tocau i jo cantaré tal vegada damunt, vale? Sí o no? Sí! Vale! I quan vulgueu, començarem a ballar una estona des de casa! Preparats? Preparades! Preparats i preparades? Avui cantarem una, dues, són les estrofes que vam cantar el primer dia. La tercera la vam cantar el segon dia. I avui, que és el tercer dia de Sàvia Corema, cantarem la quarta estrofa. Quina feinada, Jolines, idò! Preparats i preparades? Molt bé, idò! Recordeu les estrofes, molta concentració i la banda us donarà el to de la cançó. Ai, que polit! I diu així. 1, 2, Sàvia Corema, peu petit, caga en terra i pixes nit.
engrunar-se un dit. I que difícil que és dir engrunar-se un dit. Vosaltres us heu engronat un dit qualque vegada? Sí. I fa mal, es ve, Jolines. Sàvia, te vas fer molt de mal o què? Ho trob. Sí. Ai, jo m'he fet mal només de pensar-ho, d'engrunar-se'ns amb un dit. Ai. Bé, ara cridarem a l'Oriol perquè vengui i mos ajudi a llevar la sabata. Però, antes de pensar abans en la sabata, que ja sabeu que aquesta setmana heu hagut d'escollir entre... Ai, ara no me'n record. Oriol! Ai, ara no me'n record quina sabata havíem de triar. Oriol! Hola! Escolta, quina sabata havíem de triar avui? Doncs aquesta setmana teníem o la sevillana o la sabata mallorquí. No me diguis que la sevillana li tenim que llevar, però si és molt xula. Doncs ha guanyat l'altra. Ah, vale, doncs millor. La sabata mallorquina, que la fan a Mallorca i l'empren a Mallorca. Exacte. Vale. Jolín. Ah, molt important, i tenim que recordar a les fietes i els fiets que tenen que ajudar-nos cada setmana. Se poden posar en el Facebook de Cultura i Festes de Maó o en el Facebook de Geganters, que teniu un Facebook, I en un Facebook, o si teniu més xarxes socials, que jo no ho sé, teniu més xarxes socials? Sí, poden trobar a Instagram. Vale. I en el YouTube també hi ha vídeos d'altres anys de Sàvia Curema o de sortides. Que mola, no? Que guai! Podeu mirar tot això i podeu deixar tots els vostres missatges i votar quin peu us agrada que surti, us agradaria que sortís, que haguéssim de llevar cada dissabte. I Oriol també me va dir que els hi recordés a les fietes i els fiets que poden enviar els seus dibuixos de Sàvia Curema i també què més poden fer amb els dibuixos? Es ve que teniu uns dibuixos fets en blanc i negre, només en les línies, perquè les fietes i els fiets puguin pintar. Exacte. Tu els has pintat? Un, he pintat. Ah, vale. D'acord. Jo també en pintaré qualcun. I després, què poden fer amb aquests dibuixos? M'ho poden enviar. Sí? Per el correu i després, el darrer dia... Vale, mostrarem tots els dibuixos que han fet. Vale. I doncs els podeu enviar per correu o tal vegada en el Facebook també ho poden enviar? Sí. Vale. Ho podeu enviar, d'acord? Ai, que bé. Una cosa, Oriol. Sí. Jo tinc un conflicte. Sí. Perquè ja que els fiets i les fietes mos enviaran dibuixos i mos enviaran les votacions dels peus, jo, Sàvia Curema, me recorda de les sàvies i els avis que enguany no hem pogut veure gaire. Sàvia, tu has pogut veure els teus nets aquest any? No gaires, bé. Ja ha sigut un poc rotllo, però bueno, jo crec que és un any en què hem après tots i totes moltes coses i tal vegada sí, aprenem que les coses no les podem fer ara mateix com les fèiem antes, però que igualment podem estar tots units i unides, recordant que, per exemple, enguany no podem anar al geriàtric a veure la gent gran, però sí que els hi podem enviar des d'aquí molts de besos i moltes abraçades. I saps el que he après jo, Oriol? He après que a vegades les persones que estimam no les podem tenir sempre de vora. Però si les recordem amb el cor, amb molt d'amor i amb molt de carinyo, aquestes persones reben tot el nostre amor. Així que, amb aquest conflicte que jo tenia, he pensat que la cançó de Sàvia Curema és una cançó molt divertida, però és una cançó, Sàvia, que mos enrem un poc de tu. I tu ets una sàvia molt divertida. I tal vegada les famílies i les fietes i fiets tenen qualque idea per crear noves estrofes per la cançó de Sàvia Curema. Així pot ser una manera de poder recordar i fer un homenatge als nostres majors. Perquè els nostres majors són com quan Sàvia Curema era petita, que era un arbre
era una soca, era un tronc d'arbre que tenia ses arrels. I el que jo he après també, Oriol, és que els nostres savis i sàvies són les nostres arrels. Així que, estàs preparat per ballar un poquet? Bueno, Si no queda més remei, no? Banda, mos tocava una cançó? Sí. Vale. Idò, preparats i preparades per ballar, per escalfar motors, i ja quan nos atraquem en el final del ball, amb què haurem fet les estàtues i haurem anat per amunt i per avall, anirem a agafar la bata mallorquina, estirarem amb molta força, molta força, que ningú... Sí? Tothom concentrat i concentrada, i llevarem la sabata. I després anirem a regar, què? Exacte, l'arbre carameller. Molt bé, quan vulgueu, banda! Que està a punt de llevar la sabata mallorquina. Ai, quins nervis, Oriol. Estàs preparat? sí. Jo no. Ai. Vale, m'estic començant a preparar un poc més. Vale. No. Sabata, gràcies, no te'n vagis. Sabata, escolta. Sabata, te vull dir que m'ha agradat molt que estiguessis... No te'n vagis, Sabata. Ui. És igual, no, estem. Te volia dir adeu, però si t'amagues no t'ho diré. Vale, adiós. Ja el pots llevar. Sí. Vale, t'ajudem a estirar, vale? Un moment. Sí, i estirem una vegada. Estirem des de que vostra 2 vegades i 3 vegades. Que bé! Moltes gràcies, Oriol. Un fort aplaudiment per l'Oriol des de que vostra. I mos veiem dissabte que ve? I la setmana que ve? Que bé, moltes gràcies. Adéu, Oriol. Ai, bueno, la teva bamba és molt xula, aquesta sabata mallorquina. Ai, que bé, sàvia, idò. Mos veiem un altre dia, el dissabte que ve, que ja serà la 4a setmana que mos trobarem per poder llevar un altre peu. Així que... Fins dissabte que ve! Clar, perquè a jo m'agrada posar-li sucre, però no molt. I carameller, enguany jo te demanaria si aquests caramels que me puguis fer i que després també els hi donarem a les fietes i els fiets d'amor, pues tinguin sucre però no molt, perquè si no després amb moltes càries no anem amunt. Bé, i amb altres mos veiem el pròxim dissabte, així que ho passeu molt bé durant aquesta setmana. Que vagi bé!